Flash, la forma més ràpida de fer vibrar el teu timpà. Balla fins a rebentar. El so més espectacular. Els discos actuals més impactants de tot el món. Això no és una ràdio. Fixa-t'hi bé. Flash. Flash FM. Flash FM. La que mana. Flash FM. A 25 de desembre, Podrum. Aquest Nadal ens regalem. Flash FM. La que mana. Flash FM. Flash FM. La mega ràdio. Flash FM, a real brewing spot in the fridge with your handlanes and peeking over. Peeking over. Dragging Flasken on the ground to be sparking a new sound. The handlanes you want. Flash handlanes. Flash handlanes. Flash. Rocking with the best. El so més avançat. Escoltes el so. Flash. Impactant. Flash. Podrum. Flash FM. La mega ràdio. Flash FM. La mega ràdio. El so més avançat. Puja el volum. Ei, ja saps que sintonitzes la ràdio del 3000. Flash FM. Impassionant. Flash FM. Ja podràs aguantar tanta pressió? Sona que trona. Flash FM. Com un tron. Trona. Flash FM. Poderós. Impactant. Poderós. Flash FM. I la mega ràdio. Podrum. Flash FM. Som poderós. Impactant. Ei, ja saps que sintonitzes la ràdio del 3000? Escoltes el so. Flash. Puja el volum. Ei, això fa mal. Flash FM. Flash, l'emissora que escolten les altres emissores. Trum. Flash FM. Flash FM. L'emissora dents que ens agermana. Ei, Flash FM. La mega ràdio. Escoltes el so. Podrum. Ei, puja el volum. Escoltes Flash FM. Ei, prendràs mal. Flash FM. Això fa mal. Flash FM. Flash poderós. Flash candent. Flash FM. La mega ràdio. Flash FM. Puja el volum. Flash FM. El so més avançat. Flash FM. La mega ràdio.
Welcome to D-Generation. Flash FM, l'emissora número 1 en dents. 232.000 oients, 4.640.000 dits, 7.424.000 dents, 156.000 milions de cabells, 550 bilions de neurones han fet que Flash FM, la mega ràdio, sigui la número 1 en oients. Ho diu l'Estudi General de Mitjans. Flash FM, l'emissora dents número 1 en audiència. Extra Flash. Flash. L'únic programa sense llibre de reclamacions. Extra Flash. Flash. Escolta'ns ara o calla per sempre. Si necessites ajuda psicològica, truca'ns. Mantingues una distància prudent amb el teu aparell de ràdio. L'Extra Flash està en plena erupció. Extra Flash. Una dosi extra de Flash FM. De Flash FM. Quan sabem que tens el cap com un timbal i les neurones et patinen, a Flash FM comencen 30 minuts de música non-stop, sense pauses ni publicitat. Només ritme i put-trum. Ui, crec que m'ha caigut el cervell a terra. Vaig a recollir-lo. Flash FM, la mega ràdio. L'emissora que quan comença no para. Si et quedes sense piles o no apagues el rebut de la llum, vés a escoltar la ràdio al cotxe. Engeguem 30 minuts de música sense PP. Pauses publicitàries. O què us pensàveu? Si no fas putrum, endolla't el carregador del mòbil a la boca. Posa't el telèfon per dintre els calçotets. Truca't i si vibra, flipa. La sensació només serà equiparable als 30 minuts de música non-stop que tot seguit sonaran a Flash FM. La mega ràdio. Et carreguem d'energia i et fem vibrar. Com és possible que no t'arribi el nostre ritme? Tot preparat, màquines a punt, tota l'energia concentrada en un sol punt durant 30 minuts. Tot seguit a Flash FM, sessió non-stop sense publicitat. Para, campió, que ens treus potència, tros d'asa. La meganau Flash FM continua la seva singladura per l'espai interestel·lar, descobrint nous mons experimentals. Calla ja, home! Que ara farem 30 minuts de música non-stop a Flash FM. Ritmes que estan a punt d'envair el teu aparell de ràdio i que no els podem deixar escapar. Les pel·lícules de l'espai, que te les expliqui Sigourney Weaver. Quins Weavers? A la vida hi ha moments que no es poden interrompre. És per això que si durant els propers 30 minuts de música sense pauses ni anuncis escoltes alguna cosa que no sigui música, és possible que el teu aparell de ràdio s'hagi tornat més boig que la vaca que riu. Només se'ns acuden dues raons per no aguantar els 30 minuts de música sense interrupcions publicitàries que tot seguit engeguem a Flash FM. Una, t'anuncies en aquesta ràdio i vas boig per escoltar l'anunci. O dues, vas molt sobrat i necessites que et diguem on pots gastar-te la pasta. Flash FM, la mega ràdio, l'emissora que quan comença no hi ha qui l'aturi. Ara mateix seran 30 minuts de música que et faran arribar a l'èxtasi. L'únic moment en què sentiràs una pausa serà ara mateix. La resta seran putrums sense interrupcions publicitàries. Hem intentat estirar les hores del rellotge. Hem mirat de fer més llargs els minuts. I com que en un segon no tenim temps per anunciar-vos res, ens hem donat per vençuts. A continuació, els màxims impactes musicals en el temps més ampli. 30 minuts de ritme frenètic sense anuncis, sense publicitat. Flash FM, la mega ràdio. Nosaltres anem sobrats, però el que no ens sobra és el temps. La mitja hora de música més llarga i intensa està a punt de posar-se en marxa. 30 minuts de música sense pausa ni anuncis sonaran al teu aparell de ràdio. Ei, nena, tot aquí, tot a Flash FM. Ara sabràs el que vol dir llarga i intensa. Ara sabràs què és un aparell.